Això de la idea del carril bici em sembla molt bé. D'entrada perquè a mi m'agrada molt anar en bici, segon perquè predico salut i tercer perquè és per anar per un món millor. Hola, sóc el Carles, sóc un usuari de bicicleta d'aquí a Terrassa i la idea de posar un carril bici aquí al carrer Sant Quirze seria genial, perquè és un carrer que fa servir molta gent en bicicleta i, bueno, és un carrer molt transitat i es necessita, és El carril necessari. bici, el carrer Sant Quirze, fantàstic, perquè jo m'estalvio bueno, de no haver de passar entremig dels Fan un vianants per carril la Font bici Vella. al carrer Sant Quirze serà fantàstic, oi, Sara? Perquè nosaltres l'agafem molt per anar al parc a jugar i solem passar molt per allà. Pues, serà una forma segura de Oi? portar els nens a l'escola i, a més, és la forma d'anar-hi perquè anar-hi tots amb cotxe és insostenible.